Bé, bona tarda a tothom. M'escolteu bé? Sí? Moltíssimes gràcies per ser aquí. Vull donar les gràcies abans de res a l'Ajuntament de Girona, a l'Ajuntament d'Olot, per fer possible aquest festival, prestigiós mot. Donar les gràcies a la Glòria i a la Judit per la confiança i pel repte que fa més d'un any que estem treballant en aquest magnífic festival dedicat a la por, que fins i tot l'ambientació avui de la sala té tota la connotació atmosfèrica necessària. Bé, simplement jo voldria abans de presentar aquest programa molt breument, perquè ja està anunciat, el podeu llegir i la descripció està feta, simplement dir que des dels inicis ens vam plantejar fer un festival molt obert, molt obert d'alguna manera, agafar la por o intentar agafar la por a la connotació d'aquesta emoció des de totes les disciplines possibles, la por des del punt de vista individual, la por des del punt de vista col·lectiu i sobretot des de la problemàtica social, no? Que la por tingués un pes rellevant a l'actualitat i com estan sorgint noves pors, no? D'alguna manera, doncs, el plantejament des dels inicis ha estat aquest. Per presentar una mica el programa i per fer 5 cèntims d'aquestes taules, doncs com bé ha dit la Glòria, començarem el proper dijous aquí a Girona amb una taula dedicada a una mica parlar dels poders polítics, els poders fàctics i com d'alguna manera ens condicionen com a societat. És a dir, parlar una mica d'aquesta por col·lectiva que tenim en ocasions de les manipulacions sobre la societat, sobre els mitjans de comunicació, sobre els poders polítics, sobre els discursos i, per tant, aquesta és una primera taula que pot ser interessant a títol col·lectiu. Una segona taula que més enfocada cap a les patologies, en aquest cas doncs, als maltractaments, amb aquesta taula protagonitzada doncs, per Alejandro Palomas i la Camille Kushner, que ens parlaran de manera testimonial doncs, com van ser víctimes d'abusos, de manera directa o indirecta, i parlar una mica d'aquesta problemàtica i de la denúncia. Una altra taula, aquest és un festival, ja ho torno a explicar d'alguna manera, però és un festival que pretenia no només ser literari, sinó ser molt transversal. La por la llegim, però també la veiem i també d'alguna manera hem de traslladar-la a altres medis, a altres formats. Per tant, era molt interessant que vingués un il·lustrador i que vingués un guionista i parléssim de la novel·la gràfica i ens dibuixés en directe com es dibuixa la por, no? És a dir, quines són els rostres de la por, els colors que s'utilitzen a l'hora de dibuixar la por i, per tant, aquesta taula doncs, obre una mica també aquesta transversalitat de tot mot dedicat a la por. Una altra de les taules anirà dedicada doncs, també a, en ocasions, els escriptors senten la necessitat de traslladar-se a nous mons, a nous mons narratius, precisament per denunciar la realitat que ens envolta. És el cas d'aquesta xerrada que no ens podem perdre amb l'escriptora Rosa Montero, que ens parlarà precisament d'aquesta sèrie que té ella protagonitzada per la Bruna Husky, que és precisament una distopia per denunciar el món que ens envolta, i també aquest darrer assaig que ha escrit el Peligro de estar cuerda, que també d'alguna manera ens descriurà les patologies i els processos de ficcionalització d'un escriptor, com escriu un escriptor, etcètera, etcètera. Bé, com bé ha parlat la Glòria, el vermut, utilitzarem una frase que odien els escriptors: la realitat supera la ficció. Ja sabeu que la foscor, com diria el Carles Porta, és última moda dins de la por, de com utilitzem la crònica negra per fer literatura. Aleshores, vam trobar molt interessant doncs, que hi hagués un vermut dedicat precisament a tres escriptors que utilitzen el concepte de realitat i ficció de manera molt diferent. De vegades es veu molt de la realitat, però de vegades no. De vegades s'utilitza la realitat com un MacGuffin per fer ficció. Pot ser una taula molt, molt interessant per veure una mica els paràmetres.
Una altra taula, parlar de geografies. Quan parlem de la por també hem de parlar d'escenaris, malgrat que l'any passat vau centrar el punt de la ruralitat, hem de parlar d'urbanitat, hem de parlar de personatges que s'amaguen, personatges solitaris que pateixen dins de les grans ciutats, els anonimats, les perifèries com a llocs de conflicte. Aleshores, aquesta és una taula doncs, molt interessant, que parlarà de geografies i geografies de la por. I després, per tancar aquest mot a Girona, parlarem de la injustícia de la justícia, un títol que té molt a veure amb la vida personal de l'escriptor Massimo Carlotto, que va ser acusat d'assassinat, injustament acusat d'assassinat a Itàlia, va ser el cas més judicial, més llarg de la història italiana, i com la justícia s'ha convertit en una de les dèries principals i en una de les denúncies de l'escriptor, que va tenir una vida pròfuga, que va voler fugir d'Itàlia i que va haver de viure durant molts anys des de la clandestinitat. Pensem que segurament no hi ha por més existencial que patir l'atac de la justícia i d'una injustícia. No? Bé, parlant del mot que ens traslladarem cap a Olot, parlar també de com la por no només té aquest vessant de creació, de ficció, sinó també com la por, que no ens guanyi la por, és el títol de l'assaig de la Lolita Bosch. Com es parla, avui també en parlarem amb el Bernat, com podem tractar la por des d'un punt de vista assagístic i també com tractem la por al món del teatre, és a dir, com s'escenifica la por, com el Josep Maria Miró ens parlarà dels mecanismes que s'utilitzen dins d'aquest escenari en directe i com es pot traslladar la por a l'espectador. Després, dins d'aquestes pròpies patologies, no només els maltractaments, sinó també les malalties mentals, creiem que formen part important de la problemàtica de la por. Qui més i qui menys, tots, directe o indirectament, estem patint darrerament gent amb problemes, la pandèmia, ho parlàvem ahir amb la xerrada, amb el mot d'ahir, doncs, amb la Patricia Simón, la pandèmia ens ha deixat moltes seqüeles com a població, com a problemàtiques. Bé, ansietats, suïcidis, doncs ha de ser també un dels temes que havíem de tractar, perquè és una de les grans pors a l'actualitat, no? I l'aïllament, no? Social i individual, no? D'alguna manera. Bé, també parlar del passat, està bé parlar del futur, està bé parlar del present, però també és important parlar de la memòria històrica, també és important saber d'on venim, per saber d'on anem, com es tracten aquest tipus de discursos. Doncs també serà una de les taules dedicades una mica, no?, a la recuperació de la memòria històrica i del tractament d'aquesta problemàtica. La por té un element fundacional, que és el terror més directe, més visceral, més sanguinari, aquelles pel·lícules on ens pugem la manta al cap perquè no volem veure l'escena. Ara en parlava amb el Bernat, que són dues persones molt pudides, doncs parlar una mica d'aquest horror, no? I fer-ho amb un escriptor que escriu pròpiament literatura de terror, com és el Manel Loureiro, que escriu literatura de zombis, entre moltes altres literatures de l'horror, i la Carlota Pereda, que és un privilegi poder-la tenir a Olot, perquè acaba de ser guardonada al Premi Goya amb la pel·lícula Ferduta, no? I però la problemàtica del bullying, però també d'aquest cinema d'horror. A més, està fent ara una nova pel·lícula, que ja ens en parlarà ella, per tant, una temàtica important. Després també la mort, no? Jo crec que també és un tema que també en podem parlar amb el Bernat, és a dir, una mica la por a la mort. Ahir ho parlàvem també amb la Patricia Simón. La mort és un dels grans temes tabús de la nostra societat, com enfoquem la mort, com la tractem narrativament, i d'alguna manera doncs, això també és una de les grans pors, no?, que ens envolten. I finalment, per tancar les dues últimes taules del dissabte a la tarda, jo que sóc molt lector de Truman Capote i que sé que el Truman Capote tenia molta por a la pàgina en blanc, doncs venia molt de gust que enfrontar dos escriptors molt experimentats, amb carreres molt extenses i molt heterogènies, com és la Marta Sanz i el Jorge Volpi, l'escriptor mexicà Jorge Volpi, a que parlessin una mica de si realment hi ha temor, si això existeix, el temor a la pàgina blanc, en blanc, no? Davant de dos
escriptors que escriuen molt, no? I si això és una realitat o no, i a partir d'aquí doncs, veure diferents problemàtiques que aniran plantejant en aquesta taula. I per tancar el mot aquest any a Olot, doncs parlar de la por al fracàs. El fracàs és una altra dels grans, diguem-ne, les grans pors que ens envolten com a individus, tenim molta por a fracassar, i fer-ho a través d'autors que tracten personatges molt fracassats, no? I molt perduts, el món que habiten, que és el cas de la Bonnie Jo Campbell, és una escriptora nord-americana que parla de la ruralitat i de l'Amèrica profunda, i també amb l'escriptor Carlos Zanon, que ho fa des d'una altra banda, ho fa des de la urbanitat, amb personatges molt perduts, molt decebuts, molt oblidats. Per tant, com veieu, un programa molt heterogeni, molt complet, que tocarà moltes problemàtiques, i bé, aquesta era una mica la intenció d'aquest programa. No? Com sabeu, i com ha dit la Glòria, avui és dia d'introduir-nos, de fer 5 cèntims per tenir ganes de tornar la propera setmana, per estar aquí tots junts parlant de la por, però jo reconec que vaig tenir una... De seguida em van proposar doncs, que havíem de fer un festival de la por, de seguida em vaig enamorar d'aquest llibre que avui presentem, no? Que és... segurament la filosofia és de les poques eines que encara queden per entendre moltes qüestions, no? De vegades tot el que no es pot explicar a través de molts mitjans sempre ens ho acaba explicant la filosofia. Per tant, és una il·lusió tenir el Bernat Castany. El Bernat Castany és filòsof, però és més coses, també és filòleg, i per tant és professor de la Universitat de Barcelona. Ell, com la gent normal fem una tesi, ell no, ell n'ha fet dues. Això és el que tenen els filòsofs, que fan moltes coses. Va fer una tesi sobre l'escepticisme de l'obra de Jorge Luis Borges, però després va fer a Georgetown, va fer una de literatura postnacional latinoamericana. Ha escrit llibres i poemaris, i realment el podeu llegir al País, perquè escriu uns articles magnífics al País i ha publicat nombrosos articles sobre literatura llatinoamericana i sobre filosofia. A més, el Bernat i jo tenim un punt que ens uneix molt, de manera molt forta, i és que ens agrada molt la novel·la policíaca. De fet, ell és un gran coneixedor de Chesterton i del món de la filosofia i la novel·la policíaca, i per tant, doncs, benvingut, gràcies per ser aquí. M'agradaria també introduir una mica aquest assaig titulat Una filosofia del miedo, que va quedar finalista del Premi Anagrama d'Assaig a l'any 2021. És un llibre, sobretot, que ens parla de la por des d'un punt de vista... Jo crec que el que té més meritori aquest llibre és allò que deia en Martí de Riquer, no? Que un llibre havia de ser... rigorós, però també divulgatiu. I penso que aquest llibre té aquestes dues qüestions, no? És a dir, és un llibre molt rigorós que ens parla de la història de la por a través de la filosofia, i també és un llibre molt divulgatiu perquè ens ensenya a tot tipus de pors. La por racional, ens explica doncs les diferents pors humanes, i penso que és un llibre molt interessant, no? En aquest sentit, és un llibre que ens parla d'un recorregut filosòfic a través de la por. Aquí surt Epicur, surt Lucreci, surt Sèneca, surt Kierkegaard, surt Montaigne, surt Spinoza, i també els fa d'alguna manera dialogar amb quatre enfocaments de la por que fa en Bernat, no? Un primer enfocament al cognoscitiu, d'acord, que seria com la por afecta el nostre coneixement. Un segon tipus de por, que és l'ontològic, com entenem el món, d'acord? Un tercer tipus, que és l'ètica i la moral, com afecta la nostra felicitat. I un quart tipus d'aquesta cartografia de la por, que ara ens en pots parlar tu, que és el polític, com afecta el teixit social, no? Per tant, són quatre tipus, una cartografia prou interessant, que divideixes aquest llibre en aquestes quatre parts, i que ens ajuda a entendre una mica les diferents tipus de pors, no? Les cares de la por, com ha evolucionat la por, fins on hem arribat amb el tema de la por, i jo, per donar-te la benvinguda i per deixar-te que comencem, si vols, aquest debat, és preguntar-te una mica quin és una mica l'origen d'aquest llibre,
i com te'l planteges estilísticament, perquè és un llibre que aconsegueixes fugir una mica del món acadèmic, però és un llibre molt divulgatiu, és a dir, quin és l'origen al moment que planteges escriure un llibre, una filosofia del miedo, no? Una filosofia de la por. Benvingut, Bernat, i quan vulguis. Gràcies, Àlex, i moltes gràcies per haver-me convidat a estar aquí. I bé, l'origen d'aquest llibre és molt llarg, és a dir, jo portava molt de temps a l'àmbit universitari, que és un àmbit que aquells que el coneixeu està molt impregnat de tot tipus de pors, no? De pors burocràtiques, pors jeràrquiques, pors també escèniques, i llavors, clar, és un ambient on és normal donar-hi voltes, parlar amb gent, escoltar versions, i bé, jo em vaig anar interessant en aquest tema. Però, clar, el que vaig fer va ser el que fem els professors d'universitat, que és llegir, prendre punts i fer un llibre que es va quedar en un calaix, que era un llibre de tipus acadèmic, no? Hi ha quatre tipus de tal, aquestes coses molt classificatòries, que saps que a l'hora de la veritat llegirà poca gent i que no tenen aquella força retòrica, en el bon sentit de la paraula, que és el moure, canviar de vida, canviar alguna cosa, no? Perquè les coses doncs facin una volta. I llavors, el que vaig fer va ser deixar tot això de banda i reescriure-ho d'una altra manera. I llavors, doncs sí, la primera, diguem-ho així, la primera por a la que vaig haver d'enfrontar-me no era tant el full en blanc, sinó més aviat el abandonar els meus patrons lingüístics als quals estava habituat. I llavors, per mi va ser sobretot un repte formal, és a dir, trobar una altra manera de parlar sense aquelles coses que ens donen seguretat, com són les cites, que hi ha moltes cites, però no són del mateix tipus que les cites acadèmiques, no? O un marc teòric molt, molt tancat, no? I llavors això va ser el primer que vaig voler fer. I llavors, a mi m'agrada molt un acudit que explica Sisè, que els meus acudits, la meva filosofia, em diu, és un treballador alemany que va treballar a Sibèria, i li diu als seus amics, us enviaré cartes, el que farem serà el següent, no? Si les cartes estan escrites en blau, doncs serà veritat el que us dic. Si estan escrites en vermell, serà mentida, no? Així tenim aquest codi, i si les llegeixen, doncs no ens enxamparan, no? I llavors, al cap d'uns mesos, els envia una carta i els diu, aquí tot és perfecte, es trobarà tot, hi ha menjar, hi ha alcohol, hi ha llibertat, el que no es troba és tinta vermella, no? I llavors, jo pensava, em va fer molta gràcia i pensava, ens falta aquesta tinta vermella perquè, sí, parlem, podem expressar crítiques, amb això estem molt, molt, molt entrenats, no? Sabem molt criticar, però ens falta un llenguatge que sigui una mica engrescador, que tingui la capacitat de, doncs això, de moure, en el sentit clàssic de la paraula. I llavors vaig començar a pensar una mica com podia ser aquest llenguatge. I aquest nou llenguatge, doncs, necessita com diferents capes, no? Com a filòlegs que som, no? Hi ha una primera capa lèxica que és molt important, i és que les paraules han estat capturades. Jo diria capturades pel neoliberalisme, però en una altra època haurien estat capturades per la religió, i en un altre context per no sé quina ideologia, per una altra. En tot cas, a totes les èpoques les paraules sempre es capturen. Jo no concebo les paraules com una definició que està al diccionari, sinó més aviat com un camp de lluita. Una paraula el que fa és definir un camp de lluita, i dintre d'aquell camp hi ha molts interessos, moltes parts que lluiten per donar-li una entonació, una declinació particular a aquella paraula.
penso, per exemple, en un concepte que és un exemple, no? Però això ho podríem fer amb molts altres. Un concepte que és important en el llibre, que és el concepte d'amistat, no? Des de la nostra perspectiva actual, que aquesta és una paraula que ha estat molt desgastada, l'amistat és... Tenim una concepció de l'amistat molt sentimental, és un lligam sentimental, com a, també és una afinitat temàtica, de vegades és només una coincidència horària, que és una mica trist, però, clar, si anem a mirar una mica amb la filosofia clàssica, i no perquè siguin perfectes, no? Ja bé, eren tres o quatre, també, els que pensaven, no? I les altres i les paraules estaven capturades, però en aquells textos, aquells filòsofs havien alliberat aquelles paraules i les havien donat una vida que és més interessant. Què era per ells l'amistat? Perquè veieu una mica com es poden carregar les paraules d'una densitat semàntica que nosaltres hem perdut, i quan fem això, doncs parlem d'una altra manera, no? Per exemple, l'amistat, des del punt de vista cognoscitiu, era la via principal per aconseguir l'autoconeixement, que era, diguem-ho així, l'objectiu fonamental de la saviesa. El requisit, si voleu, de la saviesa és aquell conèixer-te tu mateix. Doncs sense un amic o sense l'amistat, un no pot conèixer a si mateix. Per què? Perquè no hi ha ningú que ens enganyi tant com nosaltres mateixos. Ja sigui perquè som narcisistes, que ho som, ja sigui perquè som una mica fanàtics, que també ho som. Però sempre ens estem o excusant, o elogiant, o torturant. En canvi, per això necessitem una perspectiva exterior. I aquesta perspectiva exterior necessita el que deien els grecs un pacte parrasiasta, no? Que de parresia, que vol dir-ho tot, no? Aquest pacte parrasiasta el que diu és: jo dono, jo t'autoritzo a dir-me tot el que penses de mi i jo em comprometo a no enfadar-me, i alhora jo em comprometo a dir-te la meva veritat sobre tu i tu t'has de comprometre a no enfadar-te, no? Aquest pacte que s'ha de complir ens permet generar aquesta visió exterior i és un element fonamental. I llavors, a la filosofia antiga, l'amistat no era només un lligam sentimental, era una pràctica filosòfica que permetia l'autoconeixement. Això és fonamental. I això ha estat dintre dels diàlegs de Plató, està a Epicur, a tots, no? Però no només l'amistat era una qüestió cognoscitiva essencial, sinó que també era una qüestió ontològica. És a dir, l'amistat permetia la inscripció en la realitat, ja sigui perquè quan estem en amistat o en amicitia, no? Podríem dir en llatí, ens sentim protegits i hi ha una desconnexió de la mirada utilitària. És a dir, quan estàs amb amics no estàs fent, com diuen els americans, networking. Estàs amb amics i has desconnectat la mirada utilitària i no estàs pensant en altres coses. Aquell moment no és un mitjà per arribar a un fi que està fora d'ell. És un fi en si mateix. I això, per Aristòtil, per exemple, és l'experiència metafísica per excel·lència. No veure només, sinó veure que veus, no? No sentir només, sinó sentir que sents. I no viure només, sinó viure que vius. I aquest moment, que és el que busca la metafísica, no paies mentals, per dir-ho així, és una espècie de celebració de la vida. I llavors, això, Aristòtil li dedica dos llibres de l'ètica Nicòmac, a aquest tema en particular, només es pot aconseguir en amistat, no? Llavors ja és una experiència no només cognoscitiva, sinó també metafísica, diguem-ho així. En tercer lloc, és una experiència ètica. És a dir, la felicitat, que és com un palau que té moltes portes, aquestes portes són, bàsicament, són cinc. Pels antics seria la hedoné o el plaer, la taràxia o la serenitat, la virtut o la potència, la llibertat o l'autarqueia i, finalment, la contemplació o la teoria. Doncs aquestes cinc portes estan totes connectades amb l'amistat, perquè amb l'amistat doncs tens la llibertat, pots expressar tal i com ets, allò que diu Montaigne: si em demaneu com podria definir la meva amistat amb Etienne de la Boétie, només diré perquè era ell, perquè era jo. És a dir, l'essència dels dos es pot desplegar lliurement només en presència de l'amic, perquè no hi ha una violència
simbòlica, diguem-ho així, quan estàs amb ell. Llavors tens aquest desplegament, tens la sensació de que pots més. Quan estàs amb amics, tens la sensació de que la teva potència es multiplica, pots fer més coses, pots organitzar, pots enfrontar-te a la injustícia, etc. Tens també el plaer. Per exemple, Epicur, que potser parlarem perquè és un personatge important en el llibre, Epicur li dona molta importància al que és el banquet, no? El banquet entre amics és fonamental perquè és una espècie de sinfonia de plaers. Per què? Perquè hi ha plaers que són físics, hi ha plaers que són espirituals, hi ha plaers que són individuals, altres col·lectius, hi ha plaers actius i passius, i llavors... En el banquet, en el dinar entre amics i amigues, perquè el jardí era l'únic lloc, no, de tota la filosofia clàssica on hi havia homes, dones, homes lliures i esclaus també, doncs en aquells dinars, diguem-ho així, en aquelles festes que feien, teníem aquesta sinfonia, perquè es parlava de filosofia, es feien confessions, se sentien compresos, se sentien lliures, se senties més potents, hi havia també el plaer de menjar, el plaer de coquetejar, potser, hi havia tots els plaers que estaven allà. També el plaer de no empatxar-se, perquè això, el plaer negatiu era molt important per ells. Llavors era una espècie de sinfonia, com deia, hedonista, que només es podia arribar a tenir entre amics. I finalment, l'amistat és també una qüestió política. És el lligam bàsic de la política entre els grecs. El mite fundacional de la democràcia grega és una parella d'amics, que són Harmodi i Aristogitó, que són els dos tiranicides. Maten el tirà de torn, que no me'n recordo, i no se'l mereix, que me'n recordi, però el maten i funden la democràcia grega. I llavors, en l'origen de la democràcia està el lligam bàsic, que és l'amistat. Clar, no podem ser tots amics, és impossible, però l'amistat sí que serveix com un patró bàsic de les relacions. Si pensem, per exemple, en les relacions ideals, no les que tenim, però les ideals, entre el partit que està al govern i el partit que està a l'oposició, és aquella relació d'amistat de la parresia, on un es compromet a escoltar la veritat externa de l'altre i alhora es compromet a dir la seva, no? Llavors, tot el que hem dit dels tres altres moments de l'amistat es pot aplicar a la política. És també una comunitat de persones que intenten augmentar el plaer de totes i rebaixar el patiment. És a dir, dona un patró polític molt clar i no em vull allargar. Ara, diem amistat i és molt diferent del que normalment diem. I si fem això, no només amb l'amistat, si ho fem també, ho podria fer el mateix, amb la veritat, amb la noció de veritat que tenim, que és molt, molt, molt estreta, molt pobra, o amb la noció de virtut, que és una noció mig oblidada i que és molt, molt interessant i també està capturada avui en dia pel neoliberalisme, o altres... Doncs canviaria molt la nostra manera de pensar i jo crec que també la nostra manera d'actuar. I llavors, clar, què fem? Perquè jo quan dic llibertat, doncs ara mateix hi ha un anunci d'AliExpress que parla de veritat, hi ha un anunci de Coca-Cola que diu el sentit de vivir, que és una mica el projecte metafísic d'Aristòtil. Què fem? Clar, els homes del Renaixement, bueno, els humanistes, què feien? Doncs el que feien era utilitzar les paraules en grec i en llatí, no? Era una manera, bueno, ells directament parlaven en grec o llatí. Nosaltres podríem utilitzar aquestes paraules en grec i en llatí, no per ser pedants, sinó per recordar-nos que no estem parlant d'aquella amistat, no? més superficial, sinó que estem parlant d'una amistat en altres termes. Llavors, per això, de vegades, el que fem és dir filia o dir amicitia, però és com un recordatori. Clar, és un parche, no? Però és un mecanisme. Això ens permet comprendre per què en el Renaixement li donaven tanta importància a aprendre llatí i grec. A nosaltres sembla una qüestió erudita, no? Bueno, era una manera de nostàlgica, no? De recuperar aquell món, que era així com més emocionant. Però clar, no és això. El que estàvem fent és recuperar una llengua, no? que vehiculava una concepció molt més profunda de les coses, no? O una llengua, almenys aquella llengua filosòfica. Bueno, llavors...
torno, perquè m'estic... Llavors, amb la idea de trobar una forma, en un primer moment havia de fer un esforç, diguem-ho així, lèxic. És a dir, recuperar les paraules i donar-los aquella profunditat que tenien, no en un sentit nostàlgic, sinó perquè poden més aquestes paraules quan estan carregades d'aquests nivells de sentit, no? Però, clar, hi ha més nivells, no? És a dir, també és important no només el lèxic, sinó també la claredat. La claredat, la claritas, que deien en llatí, i la consuetudo, utilitzar paraules que no siguin tècniques, no utilitzar neologismes, només si són estrictament necessaris. Per què? Perquè això, d'una banda, és una manera de democratitzar el coneixement i democratitzar el que és el debat, i d'una altra banda, perquè ens allibera del pensament màgic, no? De la idea de que hi ha algunes paraules que, per ser una mica tècniques, doncs, solucionaran els nostres problemes. Aquell solucionisme màgic que està molt lligat a una vivència una mica màgica dels tecnicismes, doncs jo crec que bueno, m'havia d'alliberar d'ells. I després hi ha qüestions més, doncs, l'humor, per exemple. L'humor, que és una qüestió molt, molt delicada. Al nostre camp cultural, en general, l'humor no està molt ben vist, no? És a dir, de seguida passes de graciós. Però tot i així, mirant cap enrere, el que deia era, home, si tots els grans escriptors i escriptores han utilitzat l'humor, per què avui el tenim amb una consideració tan baixa? I Shakespeare sense humor no és res, ni Cervantes, ni Montaigne, ni Erasme, ni Chesterton, no? És a dir, no tenen. I llavors, per què nosaltres no ho podem utilitzar? I llavors, bueno, vaig fer una reflexió sobre quines eren una mica les característiques de la comicitat al nostre camp cultural i per què. I, bueno, i vaig decidir llançar-me i canviar una mica també l'estil. Però quan parles en un humor estàs parlant sense por, diguem-ho així. Hi ha una autoritat, així entre cometes, que és Stephen King, que té a l'autobiografia té una qüestió molt interessant, que diu que fa una reflexió sobre els errors d'estil i errors de narrativa, i està convençut que és la por el que causa aquests errors. Tenir por de semblar superficial et fa cometre l'error de ser massa profund, no? O massa obscur. Llavors fa aquesta gènesi del que són els errors, i jo crec que això és veritat, i no només funciona amb la literatura o l'escriptura, sinó que funciona també amb l'escriptura de la pròpia vida. És a dir, molts dels errors que tenim a l'hora d'escriure la novel·la de la nostra vida, que té una mica d'escriptura, no? Provenen d'aquestes pors, no? I bueno, això seria, amb una mica d'humor, de distància, d'ironia, doncs es podia rebaixar. Però bueno, això és una mica la qüestió formal. Està bé, com a qüestió formal, a més queda mig camí entre l'assaig i llavors la narrativització i la narrativa, és a dir, hi ha un moment que expliques l'anècdota de com neix aquest llibre, no? Parlem una mica d'aquesta cartografia, aquestes quatre parts, aquesta estructura clàssica, et servia per explicar la por, és a dir, a través del factor que he comentat abans, no? El factor cognoscitiu, ontològic, ètic-moral i polític, no? Encaixava tot per explicar la por a partir d'aquestes quatre classificacions, vaja, aquesta. Doncs sí, la veritat és que és una estructura que a mi em serveix molt, i de fet l'acabo d'utilitzar per parlar de l'amistat, no? Exacte. I em repeteixo molt, algun dia hauré de trencar-la perquè ara tinc la tendència a utilitzar-la massa. La vaig començar a utilitzar quan, bueno, a les classes de literatura, no? Ah. Em vaig trobar que em servia molt per fer un retrat una mica general del pensament d'un autor. I he de dir, però bé, vaig al començament perquè és un tema molt interessant. A la filosofia clàssica s'estructura el pensament com en tres grans moments, no? Als quals podem afegir un quart. El primer moment
és la cognoscitiva, que li deien canònica, i consistia en pensar els modes i els límits del coneixement. Clar, això és molt interessant perquè no podem començar a parlar de la realitat si abans no ens hem plantejat de quina manera la coneixem i quins són els límits d'allò que podem dir sobre la realitat. Un exemple, durant 1000 anys, o més de 1000 anys, a Occident estàvem convençuts que els estels es movien perquè vèiem que es movien. Però després arriba Copèrnic i diu no es mouen, això és un moviment aparent provocat pel moviment de la Terra. Llavors, per comprendre com es mouen aquells puntets de llum que hi ha al cel, abans hem de comprendre on està la Terra, com es mou, a quina velocitat, etc. Llavors, es produeix un gir subjectivista. És a dir, no podem parlar de l'exterior si abans no sabem des de quin planeta estem mirant les coses. Això passa també a la psicologia. És a dir, jo no puc parlar de com és el món si abans jo no m'he plantejat des de quin planeta psicològic, cultural, estic mirant les coses. Potser jo estic deprimit i això tenyeix les meves observacions de tristesa, o potser estic enamorat, o potser estic malalt, o potser soc massa jove o massa vell. És a dir, no hi ha una perspectiva neutra que ens permeti veure la realitat tal i com és. Doncs bé, això ens ho hem de plantejar de forma general, més filosòfica, per poder començar a parlar del món, no? Llavors, ja que hi ha tot un plantejament, cada escola filosòfica tenia la seva cognoscitiva. Els estoics estan convençuts que es podia conèixer, els escèptics, que a mi m'agraden molt, estan convençuts que no, però tot i així saltaven els altres moments, per un pensaria, doncs es quedaven allà, no? Hi havia diferents maneres de respondre aquella primera pregunta. Com, des de quin planeta, diguem-ho així, cognoscitiu, veiem el món? Un cop que ens hem decidit una mica sobre aquest tema, podem passar a la segona qüestió, que és com és el món. Podem començar a dir coses sobre el món. Llavors, aquí normalment hi ha com una consideració general sobre la ontologia, sobre l'ésser del món, que sobretot hi ha com dues opcions. L'opció, diguem-ho així, idealista, el que diu que hi ha dos mons, aquest món, però hi ha un altre món, que és un rere-món, o un tras-món, o un submón, o com, la metàfora és igual, perquè no sabem on està, que és com el model d'aquest món, no? El problema és que aquest model genera unes relacions, diguem-ho així, una mica tanàtiques. I a mi m'agrada també explicar-ho amb un acudit. L'explico en castellà perquè si no, el joc de paraules no funciona. És un nen que va a veure un sacerdot i li pregunta: padre, si hi ha més allà, hi ha menys aquí. És una mica la relació de vasos comunicants entre el món transcendent i el món de la real. És a dir, si imaginem un món que és més veritable, més pur, més real, clar, el que farem és començar a odiar aquest món, no? I llavors hi haurà una espècie de trasbassament ontològic cap allà i hi haurà menys aquí, no? Menys vida. Però bé, a l'ontologia es nota, no?, de quin costat estic. Però bé, això seria l'idealisme, diguem-ho així, que té moltes vessants filosòfiques, religioses, però també individuals. El neoliberalisme a mi em sembla molt idealista. És a dir, no s'inventa un món en una altra part, no? Un món, diguem-ho així, en una espècie de no sé com dir-ho, de trasmón metafísic. Està en aquest món, però sempre és després. L'èxit econòmic, l'èxit social, sempre és després, no és mai aquí. I llavors la teva vida és només un mitjà per arribar allà i no és mai un fi en si mateix. La teva vida és un currículum, és una vida laboral, no? Bàsicament. I llavors també hi ha un menos aquí, per dir-ho així, no? Llavors no és només una qüestió dels platònics, els cristians medievals, no. També hi ha un idealisme, diguem-ho així, que sembla immanent.
I després està el realisme que diu, no, no, només hi ha una realitat i el que hem de fer és conèixer-la i intentar maximitzar la vida dintre de les possibilitats que ens ofereix. Bueno, hi ha més coses, no? Però diguem-ho així, el coneixement, l'ontologia, aquesta reflexió, que té moltes conseqüències importants, on? En el següent moment, que és l'ètica. D'alguna manera el que hem fet és hem posat una regla, un tauler de joc, hem posat les fitxes, ara comencem a aprendre a moure les fitxes, individualment. I llavors això és l'ètica, i l'ètica es dividiria com en dos moments. L'ètica pròpiament dit, que seria la tècnica per organitzar la teva vida de tal manera que puguis accedir a la felicitat, que hauríem de dir a l'eudaimonia, perquè si diem felicitat també és una paraula que ha estat molt capturada, i hi ha moltes crítiques a la happycràcia, a la biomoral, etcètera, etcètera, no? Però entenem a la felicitat en aquells termes de serenitat, llibertat, potència, etcètera, etcètera. I després està la moral. Així utilitzem el terme grec per parlar de l'art de ser feliç, perquè era més important pels grecs, i utilitzem el terme llatí, que està més relacionat amb l'àmbit religiós, per parlar de la qüestió més del bé i el mal, no? Tot i que, bueno, això és més complicat, es poden fusionar d'alguna manera, no? Els dos nivells. I finalment, no? Ja sabem el que podem... Hem pensat el que podem saber i els seus límits. Hem escollit més o menys una teoria sobre com és la realitat i quina és la nostra inscripció dintre d'aquesta realitat, ja sigui dualista o idealista o monista. En tercer lloc, ens hem dissenyat una estructura per maximitzar la nostra vida i arribar a la felicitat i a la bondat, la bona vida bona, no? Podríem dir, i en quart lloc arribar a la política. És a dir, no només hem de moure les fitxes individualment, sinó també de forma col·lectiva. Per què? Perquè pels grecs també és impossible la felicitat individual. És a dir, no, és impossible. Llavors, les dues es coimpliquen. Llavors arriba la política, la reflexió sobre quina ha de ser l'estructura política que permeti aquella felicitat ja col·lectiva, no? El que és important és que no és només una... Jo ho he explicat com una seqüència, sí. Però no és només una seqüència. De tots aquests moments es s'impliquen uns als altres. És a dir, una, diguem-ho així, una sensibilitat democràtica a l'àmbit polític exigeix una cognoscitiva escèptica. Per què? Perquè si algú pensa que té que és possible l'accés privilegiat i segur a la veritat, no estarà disposat a votar. Per què hauràs de votar? Si jo penso que 2 més 2 és 4, això jo no ho votaré. Això és una veritat absoluta. Llavors, clar, el dogmatisme és contrari a la democràcia. Llavors hi ha una espècie d'harmonia entre el moment polític i el moment cognoscitiu. I de la mateixa manera, una ontologia idealista implicarà, per exemple, una ètica més mortificadora, com hem dit, no? Si hi ha més enllà, hi ha menys aquí, no? I també implicarà una política menys democràtica. Per què? Perquè el que dirà és hem de sacrificar les relacions socials reals per unes relacions socials ideals, siguin les que siguin, religioses, ideològiques, i llavors no s'accepta aquesta espècie d'immanentisme que surt, bueno, que implica la democràcia. Llavors, aquests quatre moments formen una espècie de sistema, no un sistema en el sentit modern de la paraula, que és reduir tot a una sola idea, no? A un sol principi, sinó sistema en el sentit de que ens dona una visió bastant global de qualsevol tema, no? M'agrada el terme enciclopèdia, que etimològicament vol dir de kiklos, que vol dir esfera o cicle,
I Paideia, que és educació, seria com una educació rodona, podíem... però també és aquella sensació quan un té un examen, que jo fa molt que no tinc exàmens, però quan estudies i tu saps bé, és com tot el que saps d'aquell tema forma com una esfera al teu cap. Tot està relacionat, no? D'aquí i d'allà, i va formant una esfera mental. És aquesta metàfora, la de l'enciclopèdia. Doncs aquest sistema de quatre moments doncs és molt, molt intuïtiu i la veritat és que permet establir molt bé les connexions entre els diferents nivells. I per la por em va ajudar molt. I una última cosa, com deia, em serveix molt també per les classes de literatura. Per estudiar un autor, i la veritat és que m'he trobat que els autors que diem clàssics normalment tenen una combinatòria molt semblant d'aquests quatre moments. Els autors clàssics normalment tenen una cognoscitiva escèptica, penso per exemple en Shakespeare, Montaigne, Cervantes, Erasme, són tots escèptics, però un escepticisme que no ha apagat la seva pulsió de coneixement. És a dir, el coneixement, la veritat, és com un amor impossible. Se sap que és impossible, però l'amor encara està, no? Després tenen una ontologia realista, són radicalment realistes, amb diferents matisos, però són tots molt realistes, tenen una ètica hedonista, és a dir, li donen molta importància a la felicitat, i tenen una política, amb les seves matisos, no? Perquè viuen en èpoques diferents, podríem dir democràtica, en el sentit que és molt igualitària, llibertària, i també que li dona molta importància al diàleg, no? Llavors, això és com una mica la fórmula de la Coca-Cola, em sembla. Parla'ns del Deimos i el Phobos, és a dir, parla'ns d'aquestes pors més racionals i més irracionals, i una mica també per què parles tant d'epicureisme al llibre, per què és tan important l'epicureisme per la por, eh? Parla'ns una mica dels tipus de pors i per què l'epicureisme és tan... D'acord, doncs en primer lloc la por no és una... Podríem dir que la por forma part d'un sistema d'informació i de motivació, junt amb altres sentiments o sensacions agradables i desagradables. La por és un sistema d'informació, ens diu, ens informa d'alguna cosa, que alguna cosa no funciona, i després de motivació, en el sentit que és tan desagradable que ens mou, no? Això vol dir motivar, ens mou a actuar, a fer alguna cosa al respecte. Ja sigui, bueno, sempre és el mateix, o fugir, o enfrontar-se, o fer-se el mort, no? Normalment són les maneres, no? Que tenim de fer alguna cosa quan tenim por. Però clar, no és tan només la por, és això, a mi m'agrada explicar-m'ho com si fos el rumba, no? La natura, això és molt epicúria, no? Explicar la natura humana d'aquesta manera, la natura ens ha posat de dintre uns sensors d'agradables i desagradables. Els sensors desagradables, com la por o la tristesa, el que fan és dir-nos, hi ha alguna cosa que no funciona, canvia. No? I és tan desagradable la sensació que t'obliguen a intentar fer una altra cosa per deixar de sentir això. Clar, em direu, però hi ha molts cops que no deixem de sentir-ho. Evidentment, hi ha moments en el que la por s'enquista i es converteix en angoixa, hi ha moments en què la tristor doncs, es converteix en melanconia, no? Però això és que no ha funcionat el sistema, no? Però el sistema està dissenyat perquè tu, quan experimentes por, canvis, o tristesa, canvis. Però la tristesa t'informa molt. M'agrada molt la pel·li de... Com? Inside Out, era? Aquesta Pixar dels sentiments, no? Sí. Que li donava un significat, no? A la tristor d'aquesta mena, no? T'informava. Et diu, la teva vida potser no és com tu volies. Canvia-la, no? Per això estàs trist. I després hi ha sensacions agradables, com el plaer, l'alegria. L'alegria, per exemple, per Spinoza és la sensació de que les teves potències s'estan exercint o estan augmentant. Els nens que
sempre estan augmentant molt les seves potències, doncs estan contents, no? És a dir, quan un nen aprèn a caminar, doncs clar, per ell és com per nosaltres volar, no? És un canvi brutal d'estar ja tirat al terra a començar a caminar, i llavors per això quan caminen, quan comencen a caminar, doncs criden, amb palmes, no? Riuen, estan expressant aquest augment de potència. I en canvi, quan la potència es redueix, el que sentim, segons Spinoza, és la tristesa. Doncs bé, la por té un sentit. Hi ha una por normal, per dir-lo així, que hem de saber escoltar i obeir. És la por que ens informa i ens motiva. I que hem de combinar amb aquestes altres sensacions o emocions. El problema és que de vegades la por es desarregla. És com una alarma que es desajusta i llavors sona massa aviat, no deixa de sonar quan poses el codi, o fa massa soroll i t'estaborneix. Jo personalment, això ho he dit molts cops, crec que la millor alarma és la justícia social. No és tenir una alarma, és que viure en una societat on hi hagi poc patiment i llavors puguis tenir la porta oberta. Però bueno, no m'agrada la metàfora, però l'he utilitzat, ja me l'empasso. Bueno, llavors la por és com una alarma que es pot desajustar. Quan es desajusta, doncs ja parlem d'aquesta por patològica, que és la por contra la que hem de lluitar, no l'altra. És a dir, tenir la fantasia d'eliminar la por és un error. És un error. Està i té una funció i està bé que existeixi. El que hem de lluitar és contra els seus desajustaments psicològics, però també i sobretot, m'atreveria a dir, socials i polítics, perquè hi ha molta gent que els interessa desajustar l'alarma per aparèixer com si fossin els policies que ens han de salvar, o perquè no soni i escolin quan no estem dormint, etc. No? Llavors, està aquesta diferència. I sobre l'epicureisme... Clar, és l'epicureisme, és una de les filosofies que han estat més reprimides, no? I més invisibilitzades de tota la història. Amb uns pocs exemples quedarà clar. Parlem, per exemple, de la literatura del Renaixement. I quan parlem de la literatura del Renaixement es diu, va ser molt important el neoplatonisme, no? I se'ns parla de la poesia renaixentista i el neoplatonisme. Però si pensem en els quatre poetes clàssics que es van recuperar al Renaixement i que van generar una gran revolució, no només literària, sinó també intel·lectual, tots quatre eren epicuris. Horaci era un epicuri, Ovidi era un epicuri, Lucreci era un epicuri, i el primer Virgili, després ja salpat ja, no, també. Llavors, el que tenim és que tot el nucli de la poesia i també, diguem-ho així, del pensament renaixentista era epicuri. Però això no s'ha explicat mai, ni a l'escola ni a la universitat. Sempre són neoplatònics, que els neoplatònics eren el mateix, dos mons i etc. Plató, en tots els seus diàlegs, ell el que està fent és... intentant refutar Demòcrit, que és com el pare dels epicuris, però no diu el seu nom ni un sol cop. I sap que existeix. No només sap, sinó que tots els seus diàlegs el que són és una xerrameca d'esquenes, m'agrada molt Plató, però estan xerrant d'esquenes a Demòcrit. Després tots els llibres d'Epicur es van cremar, els van cremar filòsofs i després els primers cristians, no? Els primers pares del cristianisme, que van veure que l'epicureisme era una filosofia perillosa, perquè era realista, però no només per això, perquè oferia una espècie de religió laica. Poso exemples. Aquell banquet epicuri del que he parlat era una espècie d'eucaristia. Abans que l'Eucaristia cristiana, quatre segles abans, portem quatre segles de sopars, diguem-ho així, en els quals es commemorava la figura d'Epicur.
Epicur, una paraula que en grec vol dir aquell que socor, aquell que salva, el salvador, també. I que també havia donat lloc a tota una sèrie de comunitats en les quals es practicaven tota una sèrie d'exercicis filosòfics que el que volien, abolien la diferència entre homes i dones, abolien la diferència entre nobles i plebeus. I, a més, tenien, estaven clarament escurats cap a una política republicana, democràtica. Per exemple, tots els que van matar Juli César formaven part de comunitats epicúries en el món romà. Això no se sap tampoc. Erasme, el seu últim diàleg es diu l'Epicur, i en aquell diàleg el que diu és, finalment, que no hi ha el més gran epicur de tots els temps, diu, va ser Jesucrist. Perquè Erasme, Lorenzo Valla i Cervantes van intentar fer una síntesi, molt difícil de fer, però la van intentar, entre el cristianisme i l'epicureisme. Montaigne, el pare de gairebé tota la, la literatura moderna, perquè d'ell surt Shakespeare, d'ell surt Molière. Cervantes no se sap si el va llegir o no, jo crec que sí, però no hi ha evidències, però en tot cas és un epicuri. Els seus assajos són assajos en el sentit d'exercitacions, entrenaments, i són entrenaments clarament epicuris i també escèptics, però l'últim llibre clarament epicuris. Tota la il·lustració està basada en el realisme epicuri. Des dels llibertins erudits del segle XVII, que passen tot, tota aquesta tradició als, als il·lustrats, Pierre Gassendi, Dolbach, Voltaire, Diderot, tots aquests són epicuris. I això fins als nostres dies. No? Llavors ens trobem, com pot ser, no, que tothom sap qui és Plató, tothom sap qui és l'estoïcisme, quan són aquelles filosofies que han estat més fàcilment capturades per la teocràcia medieval, que no va tenir cap problema amb l'estoïcisme ni amb el platonisme, fins i tot pel neoliberalisme, que hi ha tot una, un boom neoestoic, no? De molta autoajuda, es basa en l'estoïcisme, i en canvi doncs l'epicureisme està gairebé oblidat. Bueno, llavors això m'interessava molt. Ah. I hi ha una altra qüestió, i és que quin és l'objectiu de l'epicureisme? Doncs l'objectiu i l'obstacle. L'objectiu és la felicitat, l'eudaimonia, però entesa en termes de hedoné, de plaer. Un plaer que no és només el plaer així de ets un epicuri, de que t'agrada menjar i beure, sinó que és un plaer que s'ha d'entendre, hauríem de fer aquell treball lèxic que hem fet al començament, que s'ha d'entendre en termes corporals, sí, però també espirituals. Hi ha plaers espirituals, l'amistat, la filosofia, la contemplació, i els plaers corporals no són només menjar i beure. També hi ha plaers negatius, per exemple, no empatxar-se, no? O beure però no tenir ressaca, o estar sa, simplement, o dormir bé, etc. I després hi ha plaers que són individuals i col·lectius, hi ha plaers polítics, no? Hi ha un hedonisme polític molt important, no? Això se n'oblida. I llavors, aquest és l'objectiu, la felicitat entesa com la maximització del plaer i la minimització del displaer. Quin és l'obstacle? Doncs, per Epicur, l'obstacle és la por. Llavors, no només és una filosofia invisibilitzada i que està a la base dels moviments més interessants en termes de política i de cultura, sinó que a més té com a objectiu últim, bueno, com a objectiu bueno, intermig, eliminar la por, perquè és el principal obstacle per arribar a la felicitat. I com a exemple està el seu el famós tetrafàrmacon, no?, que tothom coneix, que no és d'Epicur, és de Filodem de Gadara, que va fer una espècie de sistematització de les idees epicúries, de les tècniques epicúries per lluitar contra la por. El tetrafàrmac vol dir una medicina feta de quatre ingredients. No? El primer és la por als déus, la primera família de pràctiques és contra la por als déus. La segona família de pràctiques, del tetrafàrmacon, és contra la por a la mort.
la tercera contra la por al patiment i la quarta contra la por al fracàs, no?, que hem parlat abans. I llavors, el que és molt important, clar, ens queda molt poc d'aquest, perquè dels 300 llibres que va escriure Epicur, tots van ser cremats. No queda cap. Només queden 4 o 3 cartes i uns quants aforismes, no?, unes màximes. Però bé, hem anat, gràcies a Lucreci i a altres, s'han reconstruït, i llavors el que és important és veure que els arguments que apareixen en el Tetrafàrmacon, si algú els busca o els coneix, doncs els arguments són molt decepcionants, perquè el que tens és, et diu, no has de temer la mort perquè quan nosaltres estem, ella no està, i quan ella està, nosaltres no estem. I dius, bueno, pues, jo que sóc una mica hipocondríac, a mi no em soluciona molt. Però clar, hem de comprendre que això és un esquema. És un esquema que ha de servir per pràctiques que s'han de posar en context, que s'han d'encarnar en determinades situacions. Per exemple, estem entre amics, estem parlant de filosofia, passant-ho bé, i algú comença a pensar, no?, una cosa que ha de fer el dia següent, la setmana següent, l'han d'operar o el que sigui, no? I llavors és en aquell moment on el que ha d'aconseguir que aquell esquema argumental s'encarni en una pràctica. Per què? Perquè ha d'aconseguir dir, això és l'habitació, no?, on jo estic i on no està la mort, que és allò que jo temo, no? Ara estic jo, ella no està, no? I després, quan ja estigui, quan ja arribi aquell moment, doncs ja veurem, no?, per dir-ho així. És un exercici d'adherència a l'instant i de resistència contra les temptacions, diguem-ho així, de les fantasies, diguem-ho així, de futur i de passat, com són la por i l'esperança, que està connotada negativament, o la nostàlgia i el penediment. Bueno, és molt interessant, sobretot aquest recorregut a través de la por. Jo et volia fer una reflexió, a veure com ho veus després d'escriure un llibre d'aquestes característiques, en el qual vas fer un recorregut a través de la filosofia per aconseguir explicar la por. Avui és un moment en el que la por, és a dir, no és debades que tu escriguis un llibre d'aquests, d'aquestes característiques, d'aquesta temàtica, és a dir, vivim un dels moments en els quals tenim més por, i sobretot la pregunta que tenia moltes ganes de fer-te, ara hi ha noves pors, les pors es renoven, les pors, quines creus que són aquestes noves pors que d'alguna manera ens estan envaint ara a la societat actual, o la por sempre ha sigut molt temuda perquè ho ha estat, tu ho has anat explicant, però ara realment és un moment molt crític. Com ho veus, això? Bé, això és una pregunta que porta implícita una altra pregunta, que és si existeix el progrés o no. Exacte. I aquesta pregunta és la pregunta que Kant anomenaria metafísica, no? És a dir, una pregunta impossible de respondre, i que si caiem en la temptació de respondre, el que passa és que s'equilibraran els pros i els contres, i no arribarem mai a una conclusió. Però noves pors sí n'hi ha, no? Sí, sí, sí. No, sí. Jo, clar, amb aquest tipus de preguntes, clar, ens podem relacionar com de diferents maneres, no? En el món clàssic es considerava que hi havia com una espècie de límit, faig un previ, sí, no? Sí, sí. Un previ cognoscitiu. Sí. Hi hauria com un límit, i fins aquí hi ha les coses que podem conèixer més o menys, i a partir d'aquí aquelles preguntes metafísiques que són impossibles de conèixer. Si passem aquest límit, estem cometent el que els grecs anomenaven pecat de hibris, no? Pecat d'orgull, com Ícar, no?, que volia arribar fins al sol, o Faetón. I què passa? Doncs els passa com el rei Penteu, que va espiar els misteris de Dionís, i Dionís el va castigar veient doble, no?
és el mite que utilitzen els escèptics. Però si passem d'aquí, comencem a veure doble. Perquè si ara comencem a debatre entre tots aquest tema, per exemple, existeix el progrés o no, som lliures o no, el que passarà és de forma gairebé simètrica, es dividirà la sala en dos, dos grups que tenen arguments d'un pes semblant sobre aquest tema i començaran a discutir. I si fóssim una societat, segurament començarien a insultar-se i acabarien en guerres. Perquè, dic això perquè aquest esquema va ser molt utilitzat durant les guerres de religió al segle XVI. Es deien, si passem d'aquest límit i comencem a discutir de manera social, així, sobre quins són els dogmes, no? En els quals hem de creure, la societat es dividirà, com va passar, amb el tema de la llibertat, per exemple, entre protestants i catòlics, i acabarem matant-nos. I llavors, l'humanisme i després la il·lustració, i fins i tot avui la democràcia, és un esforç d'autocontenció cognoscitiva. És l'esforç de no passar d'aquí. A nivell de la discussió pública, que és molt interessant per comprendre molts dels debats que són molt, molt, molt... molt violents des del punt de vista retòric avui en dia sobre la identitat de gènere, sobre la identitat nacional, sobre altres coses, en veritat són preguntes d'aquí i bueno, provoquen aquesta escissió. Clar, el problema és que tampoc podem reprimir aquestes preguntes perquè són preguntes que, bueno, que no podem, o sigui, que no podem evitar fer-les. Llavors, hem de relacionar-nos amb elles d'una manera particular. No? L'exemple potser podria ser l'esfinx. A l'esfinx, doncs, el mite ha dit que l'esfinx s'endevina el seu enigma i ella es suïcida. No? Tu mates l'enigma quan aconsegueixes el coneixement. Però seria millor domesticar l'esfinx, com si fos el petit príncep, però amb l'esfinx. És a dir, domesticar-la, emportar-se-la a casa i aprendre a conviure amb el misteri. Els humanistes, de fet, tenen un dels lemes humanistes era «Sfingen habe domi», «Tingues un esfinx a casa teva». És a dir, aprèn a conviure amb el misteri. Bueno, tot això per dir que tot el que diuré és molt insegur. Sobre el tema de si avui tenim més por que en altres moments, podem donar una primera resposta doncs, molt, molt òbvia. Sí, perquè els altres moments ja no existeixen. No? És a dir, i nosaltres sí, i sentim nosaltres la por, i llavors, clar, només existeix la nostra por. Bueno, això és... sembla una tonteria, però no ho és tant. Però bé, bueno, d'una altra banda... Em preguntes també perquè sí. Ara vivim un moment de molta inseguretat i a la vegada tota aquesta seguretat ens dona molta inseguretat. Sí, sí, perquè els umbrals... I aquí ja no serveix l'afirmació d'abans, ara jo penso que és un moment en el qual són persones molt segures, no? Sí. I en canvi tenim molts temors, més que mai. Clar, sí, sí. Bueno, això llavors, clar, hem de... Hem com de veure el tema d'una manera per regions, no? És a dir, des d'un punt de vista històric, si pensem en la Pesta Negra de 1348, el cisma religiós i totes les guerres de religions del segle XVI, l'amenaça del turc, jo què sé, la Primera Guerra Mundial, Segona Guerra Mundial, Guerra Freda, crisi dels míssils, crisi del petroli, crisi del 2008... Però, clar, no hi ha hagut cap moment a la història... Ara parlo d'Occident, no? A la història on no hem tingut por. No? I una por acerba, realment. D'una altra banda, nosaltres som Occident i almenys des del segle XVI hem colonitzat bona part del món. Hauríem d'aprendre a veure aquesta colonització com nosaltres hem estat, bueno, Occident, no? Ha estat com una espècie d'extraterrestres que arriba en un planeta, que és a aquells països, i els ha destrossat, els ha explotat, i clar, veiem la nostra por.
però no hem vist o no veiem la por que han viscut aquelles altres cultures que han patit durant 4 segles el colonialisme dels occidentals. Ells sí que han viscut la por. Llavors, clar, si sentim més por avui o en altres moments, clar, depèn, potser a Occident ara doncs, estem veient les ovelles al llop, però potser altres països, no?, on el colonialisme doncs, ha canviat, o de forma almenys, doncs, ha variat aquest sentiment. Bueno, llavors, hauríem de veure de qui parlem. I d'una altra banda, també es barregen altres factors. Hi ha factors socials de la por, també, no? Segons les classes socials, la cartografia, la morfologia de la por varia, no? Les pors de les classes més desprotegides doncs, estaran més relacionades amb la por a la pobresa, a la desprotecció mèdica. En canvi, les pors de les classes altes, diguem-ho així, doncs, és la por de perdre el seu estatus, és la por de que la por canviï de banda, és la por de que algun dia els tallin el cap, no? És a dir, és un altre tipus de por. I entremig, a mi em va agradar molt una novel·la d'Isaac Rosa, El país del miedo, doncs parla una mica del que seria la por, podríem dir, de les classes mitjanes, de la classe mitjana, perquè és com que inclou els dos tipus de pors i a més a més, no, segons la seva tesi, no? A més, aquesta classe mitjana no té, diguem-ho així, l'exposició al món dur que tenen les classes més desprotegides, ni la protecció econòmica i institucional que tenen les classes altes. De manera que té el còctel perfecte per ser la classe més poruga de totes. I això és molt perillós. Per què? Perquè no hi ha res no hi ha ningú a qui hem de tenir més por que aquell que té por. Perquè el que té por està disposat a fer qualsevol cosa i, a més, en legítima defensa. Sempre se sentirà justificat. I per això no és estrany que molts cops és precisament aquesta classe la que acaba votant l'extrema dreta, per exemple, per l'ordre i la seguretat, no?, que dirien a França. I llavors, bé, també hi ha tota una morfologia social, no?, de les pors. També hi ha una morfologia de segons les edats. És a dir, potser nosaltres, que ja ens anem fent grans, no?, doncs sentim més pors. No? El nostre món està canviant molt, no estem acostumats, però possiblement un adolescent d'avui en dia, tot i que sentim molts problemes, se sent com nosaltres ens sentíem als anys 80, no? És a dir, una mica inconscient, aprofitant del que li ofereix aquell moment. Llavors, clar, no és el mateix parlar de les pors dels adolescents, dels nens, dels adults o de la gent gran, no? Tot això també va canviant. Llavors, clar, per fer una afirmació general sobre si sentim més por avui que en altres moments, em sembla molt, molt arriscat. Personalment, jo normalment m'afegeixo al principi humanista que afirma que la condició humana és essencialment la mateixa a totes les èpoques i a tots els llocs. Per què? Perquè, clar, aquest principi ens permet, primer, accedir a aquelles altres èpoques i aprendre d'elles. Només si pensem que els grecs, els romans i altres èpoques doncs, són essencialment, tenien els mateixos problemes que nosaltres, només diferents en allò accessori, però no en allò essencial, doncs ens interessaran. I diran, ostres, com vivia Sèneca la seva por, jo què sé, a la mort o a la soledat? M'interessa. Si no, si jo penso que realment som dos mons diferents, no m'interessarà, o només m'interessarà com una anècdota, com una qüestió exotitzant, no? I llavors, d'una banda, ens obre el coneixement, no?, a un fons de coneixement molt gran d'altres èpoques. D'una altra banda, ens obre l'empatia, també, no? És a dir, només si acabem pensant, no, és que
la manera com vivim nosaltres i la que viuen altra gent a altres països és radicalment diferent. Com jo he sentit parlar, tan diferent que gairebé ja no puc sentir empatia, perquè ja no sé el que sent l'altre. Llavors és un perill. I finalment aquest principi ens protegeix també del que tot el que serien temptacions apocalíptiques o utopistes també, i temptacions nihilistes. Per què? Perquè, clar, si tu penses, bé, avui tenim més raons per sentir por, i ja d'aquí passes a dir, bueno, és que el món està a punt d'acabar-se. Clar, què passa? Que això el que fa és retroalimentar la teva por, i quan tens por, no, normalment, doncs, comprens menys bé la realitat, et retires més d'ella i això augmenta encara més la teva por, et fa més cruel, menys empàtic, perquè t'has de protegir tu i llavors no t'interessen els altres, i això és d'alguna manera el que interessa. I llavors crec que aquesta postura de dir, no, bueno, està molt bé, avui sentim més por perquè existim i a les altres èpoques no, perquè, bueno, hi ha raons objectives per sentir certes pors, però no que això ens faci dir, bueno, això és gairebé la fi del món, salvis qui pugui. No, clar, no, això és el que et dic. No, ja, però que m'ho he trobat, no? Sí, el missatge fatalista de que estem pitjor que mai, evidentment. I dic que dèiem que no podíem acabar sent mai l'altre. Ahir tampoc el pròleg del món també dèiem que havíem d'acabar amb un missatge optimista, no? Evidentment, però sí, volia preguntar-t'ho perquè les pors es renoven, les pors canvien, les societats canvien i, per tant, s'adquireixen noves pors, no? Bé, em diuen que anem una mica malament de temps, no sé si hi ha temps per preguntes, sí? Val, voldria que, bueno, que interactuem entre tots, que li pugueu preguntar al Bernat tot el que us interessi sobre aquest assaig, que ja dic que és un recorregut molt interessant filosòfic sobre el tema de la por. No sé si algú vol fer algun comentari, alguna pregunta, alguna qüestió. Endavant. Sí. Hola, bona tarda. Sí. Sí, li volia preguntar, sisplau. Quan parla vostè de l'epicurisme o l'epicureisme, perdoni, vostè, la seva aproximació ha sigut, pregunta, és a dir, la seva aproximació ha estat més intel·lectual, diguem-ne, és a dir, com a matèria d'estudi, o vostè ja ha buscat o ja ha trobat alguna mena de resposta, com per exemple això que estem parlant de les pors, no? Fins i tot, no sé si té ni terapèutica, si li vol dir. Bé, sí, aquesta era la idea. En un primer moment, la meva idea era fer una espècie de llibre d'exercitacions filosòfiques, que és un tema que m'interessa molt. Hi ha un autor francès, Pierre Hadot, que ha estudiat molt aquesta qüestió, i bé, realment és fascinant. I el que diu, i és per jo on vaig, és que, clar, en el món clàssic la filosofia no era una disciplina teòrica, sinó pràctica, i que la gran qüestió filosòfica era de quina manera les idees es podien transformar en reflexos existencials, en formes de vida. Perquè, clar, tenim sempre la temptació de quedar-nos només amb la teoria. Jo m'he quedat amb la teoria de la pràctica, però la pràctica és molt difícil. Però aquest era el gran salt que s'havia de fer. I llavors el que és molt interessant és que, com això era lo important, bona part de la filosofia clàssica eren sobretot exercitacions. Hadot les anomena exercitacions espirituals, però clar, els exercicis espirituals, doncs, evidentment té una connotació religiosa, i no és estranya, perquè el cristianisme es va apoderar de tot aquest conjunt de pràctiques, no? I va deixar la filosofia com una espècie de disciplina auxiliar teòrica que a posteriori demostrava els dogmes, no? Però no s'ocupava d'aquesta qüestió més interior. I llavors, en aquest món clàssic estan aquestes exercitacions que serien com una espècie d'enzima que agafa una idea i la catalitza i la converteix en una forma de vida. Teníem molt, molt, érem, hi havia diferents nivells.
un primer nivell era el que es diu la mneme, com els memes d'avui en dia, té la mateixa arrel etimològica. La mneme era la memorització d'aquelles idees. Perquè, com? Doncs, per exemple, les màximes d'Epicur, que hem parlat abans, són una, com diria, són frases curtes persuasives. Avui diríem frases motivacionals, però clar, no m'agrada. Perquè també hi ha uns exercicis espirituals neoliberals, per dir-ho així, avui en dia. Està tot molt... no pensat, diem, anem a fer el mateix que feien els clàssics, però bàsicament fan el mateix, no? Perquè intuïtivament s'arriba. I llavors hi havia, per exemple, aquestes màximes que s'aprenien. Però clar, la memòria no és només una qüestió literal. La memòria és també una qüestió, aquesta mneme i aquests exercicis no busquen només l'aprenentatge literal, sinó també, diguem-ho així, el recordatori existencial. És a dir, a mi se'm passen, no sé, se'm poden passar 2-3 anys i al cap de 2-3 anys pensar, ostres, no era així com jo volia viure. Jo volia viure d'una altra manera. Llavors te'n recordes de quin era el teu projecte existencial o filosòfic, no? Doncs això també és l'anneme. I per això hi ha poesies, hi ha narracions, hi ha mites, hi ha tota una sèrie de pràctiques molts cops relacionades amb la literatura, també per això m'interessa molt, perquè relaciona aquesta perspectiva, et permet relacionar d'una manera molt orgànica la filosofia i la literatura. Perquè la literatura no és només una via més intuïtiva que la filosofia, sinó que la literatura és l'enzima que et serveix per incorporar una idea, no? Llavors està la mneme, o la memorització, la melete, o la meditació, que es podia fer mitjançant l'escriptura diària de les idees, l'examen de consciència, el diàleg, el comentari de text... bueno, hi havia tota una sèrie de pràctiques, i finalment l'esquesis, que seria la pràctica ja en situacions reals i que incloia, per exemple, la peregrinació, dietes... dormir al terra, no sé, hi havia de tot, no? Cada escola s'inventava les seves coses. Bé, el banquet d'Epicuri era una pràctica també, i llavors cada escola tenia les seves exercitacions. A mi, jo he estudiat molt les escèptiques, que m'interessen molt, i ara aquí també les epicúries relacionades amb la por, però vaja, el pitagorisme, el platonisme, tenien les seves, cadascun d'aquestes escoles, cadascuna d'aquestes escoles, doncs, dissenyava les seves pràctiques. I a mi m'ha interessat aquí, doncs he parlat, però no tant com hauria volgut, d'algunes d'aquestes exercitacions, i intentat imaginar-me, no? Però sempre relacionades amb la literatura, sobretot. Bé, doncs ens han quedat moltes qüestions per tractar i per parlar, perquè el llibre, doncs, parla, és molt multidisciplinar, i ens ha quedat la literatura, però ens queda el seu llibre, ens queda el llibre del Bernat, que el podeu comprar, us el signarà. Un assaig magnífic per entendre una mica aquestes cartografies de la por i aquesta relació de la por amb la filosofia, amb la literatura i amb la història. Així que, bueno, moltes gràcies, Bernat, per aquesta magnífica xerrada, i recordeu que la propera setmana, doncs, comencem el mot, i ho esperem aquí per passar por tots. Així que gràcies, i per ser aquí. Gràcies. Gràcies.